fent-ho passar. Fem cabaret, el cabaret, el cabaret. L'espectacle durarà aproximadament 3/4 d'hora i es farà al Poligrama. I es farà sobretot amb 2 actors i sobretot amb un gran desplegament audiovisual. Nosaltres volem que aquest recorregut per la història de Barcelona pugui ser vist i pugui ser experimentat com una història divertida, com una història fascinant i com una història enlluernadora. La maternitat d'Elna és una història malauradament molt actual per tot el tema dels refugiats que estem visquent en aquest món i en aquests moments. I quantes persones fem el que hem de fer. Per mi té molt sentit fer aquesta funció, explicar aquesta història, que és la nostra història de l'exili, de l'èxode republicà després de la Guerra Civil Espanyola, a la gent jove, perquè és una manera de posar una llavor de memòria i d'intentar canviar el món d'alguna manera amb un petit gra de sorra des del teatre. La gallineta dic que prou, jo no vull pondre cap més ou a fer colletes, aquest sou que fa tants anys que m'esclavitza. I si em venen ganes de fer-ne faré venir un restrenyiment, no tindrà cap més ou calent, el que d'ahir se n'aprofita. La gallina diu que no, visca la revolució. Estem buscant un actor que no pot ser qualsevol, sinó un actor que estigui ben bé a l'alçada del Quarternel, per tant, el que busquem és un gran actor català, si els podem ja, si hi hagués algun gran actor a la sala. Senyores i senyors, no públic, s'obre la votació al referèndum. Pep Cruz sí, Pep Cruz no, per l'espectacle del Quarternel. S'obren les votacions. Senyores i senyors, i això no és cap broma, ara mateix d'una manera oficial us comunico que en Pep Cruz serà l'actor de l'espectacle del Quarternel a partir del febrer al Teatre Fora. Cançons que ens ajuden, ens formen, no s'oblidaran mai perquè les cançons es queden per tota la vida. Cançons que recordarem per sempre i que a més ens ajuden a créixer i a aprendre. Una parella que es troben un cop l'any durant 25 anys. És a dir, es coneixen un dia, estan en un hotel, i aleshores es coneixen, i aleshores com que s'agraden molt, passen una nit junts i cadascú té la seva vida, no? Però el que podem fer és trobar-nos un cop l'any, i és el que fan. I durant 25 anys es troben a la mateixa habitació d'hotel el mateix dia. Un espectacle d'aventures, un espectacle amb molta diversió, però també tractem temes una mica que estan, per desgràcia, molt de moda, com el tema del bullying, les males influències de segons quins amics, no? Benvinguts, willkommen al cabaret! Vamos al cabaret. Y en cuanto a mí, lo decidí aquí en Chelsea. Amb aquell llenguatge particular i que ha trencat mollos el que és la interpretació del repertori coral aquí a Catalunya. Aquell llenguatge on fusionem totes les notes amb cada gest i per tant utilitzem els dos llenguatges més internacionals, la música a capella i el tiratge gestual, en grans dosis d'humor.